Fas present la posició estirada, els peus, les cames, les mans, els braços, l'esquena, la columna, el cap. Fas present la respiració. Comences a moure't per deixar la fase de relax i ubicar-te a la disposició asseguda de cames creuades, Siddhasana. T'asseus. Ajustes la zona d'assentament, ajustes la posició de cames, col·loques el gest habitual, Snana Mudra, índex i pols junts, 3 dits estirats, pressionant amb les cames amb els isquions, poses l'esquena estirada, que estigui tònica, en lloc de laxa, les espatlles baixes i atraçades, amb un to d'escàpules, les lumbars relaxades, la barbeta lleugerament recollida. Com sempre, afluixes la cara, els llavis, la boca, les mandíbules i deixes reposar la punta de la llengua a la part dura del paladar, a prop de dents. I t'observes en aquesta actitud, Siddhasana, la postura perfecta. Captada la posició, vas a buscar la respiració natural i a la que afegeixes, com sempre, el so de la respiració, el que en diem respiració psíquica o Ujjayi. De manera que estàs present a la posició, asseguda, d'observació interior, i estàs en la respiració psíquica, respiració i so o Ujjayi. I ara et disposes a passejar aquest Ujjayi, respiració i so, per la columna. Quan inhales, des de la base, sacra, lumbars, dorsals, cervicals, centre del cap, pausa, i quan exhales, centre del cap, cervicals, dorsals, lumbars, sacra, base de la columna. I vas passejant l'Ujjayi, respiració i so, per aquest passatge psíquic que va des de la base de la columna, quan inhales, sacra, lumbars, dorsals, cervicals, centre del cap, al bell mig del cap, del cervell, i quan exhales, des del bell mig del cervell, cervicals, dorsals, lumbars, sacra, base. I et passeges amb l'atenció i l'Ujjayi per aquest passatge psíquic, des de la base de la columna fins al centre del cap, quan inhales, des del centre del cap fins a la base de la columna quan exhales. I ara et disposes a passejar per aquest passatge psíquic la vibració del mantra Soham, de manera que quan inhales amb sentit ascendent des de la base de la columna fins al centre del cap, mentalment repeteixes So. Quan estàs al centre del cap fas una pausa
de 2 segons, o 2 o 3 segons, i exhalant baixes des del centre del cap fins a la base de la columna en la vibració del mantra Ham. Quan arribes a la base de la columna, 2-3 segons de pausa i tornes a començar. En sentit ascendent, So. Quan arribes al centre del cap, una pausa de 2 o 3 segons. Quan baixes en sentit descendent, Ham. I a la base, una pausa de 2 o 3 segons. O sigui, ara una pausa dalt, una pausa baix. I a la propera respiració, a dalt de tot, al centre del cap ho fas continuat, o sigui, mentalment, So, Ham, sense pausa, i fas la pausa baix de 2 o 3 segons, o sigui, ara continuat a dalt, So, Ham, i a baix, quan baixes a baix, Ham, arribes amb la M a la base, 2-3 segons, 1001, 1002, 1003, i tornes a començar, So, o sigui, ara continuat a dalt, pausa baix. I ara canvies, fas la pausa a dalt i continuat a baix, o sigui, serà So, a dalt de tot, pausa, 1001, 1002, 1003, baixes amb el Ham, i quan estàs a baix de tot, Ham, So, lligues amb el So, o sigui, ara pausa a dalt, continuat a baix. Apaga el micro, Jordi. Sisplau. I ara la propera respiració, continuat a dalt i continuat a baix, o sigui, sense cap pausa. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, estàs en aquest passatge psíquic, estàs en la vibració del mantra Soham i ara sense pausa, continuat a dalt, continuat a baix. Tres respiracions més en tots aquests elements. Deixes la vibració del mantra, deixes l'Ujjayi, deixes el passatge psíquic, te'n vas a l'espai entre les dues celles, observes aquest espai. De totes maneres, si el mantra continua, tu deixes que continuï sol.
Estàs en l'espai entre les dues celles, observes aquest espai, ho ve buit, i si el mantra continua, doncs deixes que continuï i l'observes. Molt bé, deixes d'observar aquest espai, connectes amb la respiració natural i el seu so, Ujjayi. Connectes amb la posició asseguda, d'observació interior. Amb la sensació que t'ha deixat aquesta sessió d'avui. Molt bé, i ara et disposes a donar-te gràcies a tu per haver-te dedicat a aquesta sessió, a la vegada que ens agraïm mútuament haver-la compartit. I ara, per segellar aquest agraïment, desfas la posició de les mans, centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap, en senyal de gratitud. Hari Om Tat Sat. Bona setmana, gràcies per tot, Namaste, fins aviat.